Bona tarda a tothom. Avui fem la segona sessió del fòrum clàssic que organitza l'Associació del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. A mi m'agradava molt que fos presencial, però bueno, seguirem. El Covid no ens aturarà les intencions i les il·lusions de poder celebrar els fòrums. I bueno, seguim amb el segon fòrum d'aquest any, del 2021, d'aquesta forma telemàtica Zoom. Tenim amb nosaltres a Joan Martorell Castillo, enginyer industrial de la UPC, president executiu del grup Goodmar. Com a president de Goodmar, són patrons de la Fundació BCNFP, del CTAE, Centre de Tecnologia Aeroespacial BAIE, Associació Barcelona Aeronàutica i de l'Espai, i membre del grup Aeronàutica del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya. Fins al 2019 ha estat president del Consell de la Delegació Cambra de Comerç de Barcelona a l'Hospitalet de Llobregat. Des del 1993 i fins a l'actualitat, la seva experiència com a docent ha estat la de dirigir projectes de fi de carrera a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers Industrials de Barcelona, UPC, tutor de becaris estrangers en Goodmar i ha coordinat cursos per al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, així com a conferències en universitats, centres de formació professional, Cambra de Comerç i Cercle d'Economia. Avui el Joan ens parlarà de la indústria aeronàutica a Catalunya, dels pioners d'Elizalde a la Goodmar d'avui. La indústria aeronàutica espanyola va néixer a Catalunya de la mà d'empreses com l'Elizalde i la Hispano-Suïssa. Nosaltres, l'associació, vam tenir la sort de fer la darrera sortida al febrer del 2020 per poder visitar a Sant Cugat i ens va atendre perfectament, ens ho va explicar molt bé en Joan Martorell, tota la fàbrica, vam veure uns submarins preciosos i estem molt contents d'haver pogut visitar allò i ens quedarà sempre a la memòria d'aquesta visita perquè va ser estupenda. Doncs vale, Joan, quan vulguis la cosa anirà d'aquesta manera. Tu tens fins a una horeta de parlar de la teva exposició i després fins a les 8 menys 5, o sigui, de 7 i mitja a 8 menys 5, hi haurà preguntes d'aquesta forma que seran amb xat. I llavors tu, Joan, aniràs contestant per ordre de pregunta del xat, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Assumpció, un plaer tornar a estar amb vosaltres. I bé, bona tarda a tots i a totes. Com deia l'Assumpció, fa un any, just abans del Covid, vam gaudir de la visita de molts companys d'Amics del Museu de Ciència i la Tècnica i estava prevista fer aquesta xerrada fa un temps, esperàvem que fos tots cara a cara, malauradament no ha pogut ser així, i bé, sempre amb l'ocasió de fer més coses, però avui en teniu que escoltar així. Moltes gràcies a tots per l'atenció. Celebrem 70 anys de la història de Goodmar. Vull dir, Goodmar es va crear l'any 51 i també aquesta xerrada vull que sigui un petit homenatge als pioners, al Bernabé Gutiérrez i al Joan Martorell, que van crear l'empresa, a totes les persones que en aquests anys han estat al nostre costat, a Goodmar, i també per tradició i per vocació a tots els companys de l'antiga Elizalde, que no sé si ens acompanya algú d'Elizaldero aquí. Sé que sí, que el Francisco Gutiérrez està per aquí, que també és soci de Goodmar i va estar també format a Elizalde, però que en tot cas és un plaer estar amb tots vosaltres. Us aniré juntant una pantalla d'un PowerPoint per il·lustrar una mica millor, si no serà molt avorrit, i en tot cas després hi haurà debat i podem parlar una mica de tot plegat. Bé. Bé, primer, abans de tot, pels qui no ens conegueu, qui som, no? Què és Goodmar, no? Com ja sabeu, alguns, Goodmar ve de l'acrònim de Gutiérrez i Martorell. A l'esquerra teniu els fundadors, el Bernabé Gutiérrez López i el Joan Martorell Puig, que eren mestres industrials de l'antiga Elizalde, que amb molt pocs recursos econòmics i amb passió per la qualitat i els valors que van aprendre allà, van crear un petit taller. Si em permeteu, al mig, a dalt, veureu una imatge de tot just fa 15 dies
d'un petit homenatge de comiat a un treballador, el Rafael Borreguero, que va entrar com a aprenent i s'ha jubilat en 48 anys de vinculació a l'empresa. Aquest és l'esperit de Goodmar, no? Fidelizar el talent, retenir les persones, no? I fer goodmarians autèntics, que és l'esperit també de Elizalde. A baix, al mig, tenim una fotografia del Premi a la Qualitat del 2003. Es va donar el Premi a la Qualitat per ser una pime que va integrar un sistema integral de qualitat a la 9001, prevenció de riscos laborals i la ISO 14000 de medi ambient. I a baix a la dreta teniu els actuals que estem encara aquí a Goodmar, la segona generació de Gutiérrez i Martorell, el Francisco Gutiérrez i el Javier Gutiérrez, la Imma Sagarra i jo mateix. A què ens dediquem a Goodmar? Ens dediquem a disseny i fabricació de productes, diria conjunts mecatrònics, però bàsicament mecanització de precisió, al sector aeronàutic, espacial, biomèdic, oferint un servei integral als clients. Avui, des de fa uns anys, Goodmar és Tier 1 d'Airbus, tant de la visió d'avions com helicòpters com satèl·lits, i també treballem al sector biomèdic, a les nuclears franceses, al sector naval, recentment, amb els submarins, que comentava abans l'Assumpció, a la robòtica i al ferrocarril. El secret del nostre modest èxit és tenir clients altament fidelitzats, amb personal, capital humà compromès, motivat i també fidelitzat, i gràcies a l'exportació, que és un 70%, doncs estem sobrevisquent al Covid com podem, però dignament. Destacar que el sector aeronàutic és un sector amb fortes barreres d'entrada, amb barreres tecnològiques, amb barreres de qualitat, també financeres, però un cop entres al sector, normalment acompanyes a diferents sectors de l'automoció que per un centau de dòlar es deslocalitza la fabricació a l'altra punta del món, doncs a l'aeronàutica hi ha un partenariat, hi ha un acompanyament tot el cicle de vida de l'helicòpter, de l'avió, i això pot ser feina segura, recurrent, a 30-35 anys. Aleshores, el que fem és que tota la cadena de valor, igual que el client confia en nosaltres, doncs també la nostra gent que formem volem que es quedi nosaltres tota la seva vida laboral i que siguin goodmarians. Avui són 4 empreses, Goodmar, Acria Robotics, una enginyeria de robòtica, S4E, que fa soldadura, i Goodmar Aeromet, que va néixer a Sant Cugat per fer muntatges de tot tipus per encàrrec. Tenim presència a l'espai. Aquesta plantilla queda molt pretensiosa, la passaré ràpid, no? A l'aeronàutica, bàsicament del grup Airbus, a terra, i recentment al camp naval, fabricant parts i ajudant a muntar els americans Triton els seus submarins. I això sí que és molt prepotent. Vull dir, presumim, els goodmarians, que les nostres peces, fabricades abans a Hospitalet, ara a Sant Cugat, han estat a l'espai, orbitant per Mart o la Lluna, i han baixat a fosses marianes a 11.000 metres de fondària, aguantant les pressions de 1.100 bars de pressió. Això poques empreses poden dir-ho, que el seu producte estigui a la fossa mariana, a la part més profunda de la Terra, i potser a Mart, doncs Déu-n'hi-do, està bé, i això és un orgull per tots. Avui l'aeronàutica representa un 60% del nostre negoci, a l'espai un 10%, defensa i seguretat un 10%, medicina un 10%, i ferrocarril i prototipatge d'automoció un 10%. La xifra de negoci de facturació seria un terç França, un terç Anglaterra i un terç Espanya, però està creixent França, està baixant Anglaterra per la Brexit i es manté entre un 25 i un 28 a Espanya. Tenim les certificacions per treballar als sectors estratègics nostres, la 9100 aeronàutica, la Pical de l'OTAN, peces crítiques aeronàutiques. Peces crítiques, no sé si aquest concepte el coneixeu. A l'aeronàutica hi ha 3 tipus de peces, que es diu classe 3, classe 2, classe 1 i peça vital o crítica. La peça crítica és aquella que si la peça falla, l'aparell es perd. Penseu en el rotor d'un helicòpter, que si no gira les pales doncs és greu, l'helicòpter no planeja, cau com una pedra, i nosaltres el 2013 Airbus ens va homologar per fer peça crítica, és un orgull. I el 2019 ens va homologar també per fer peces de submarins per parts metàl·liques i soldadura submarina. Però bé, sense més, expliquem una mica la història d'aeronàutica catalana. Com ha dit l'Assumpció, i és conegut, l'aeronàutica espanyola va néixer a Catalunya, de la mà dels Elizalde, dels Hispano-Suïssa. A l'any 1903, els germans Wright
a Carolina del Nord, Estats Units, van enlairar per primer cop un aparell motoritzat, fet que els somnis de Leonardo da Vinci i de centenars d'anys abans es fos realitat. I un any abans, aquí a Catalunya, es va fundar amb J. Castro i la fàbrica Hispano-Suïssa d'automòbils la primera empresa que després faria motors d'aviació. La fàbrica Hispano-Suïssa d'automòbils va fer fallida i un dels creadors de l'empresa, l'empresari Damià Mateu, es va fer càrrec de l'empresa, va crear l'Hispano-Suïssa fàbrica d'automòbils i va començar a fabricar motors de cotxe i vehicles de luxe. Per primer cop veiem un vol d'un avió a Catalunya, a Barcelona, l'any 1910. A l'hipòdrom de Cantunis, el francès Julien Mamet, amb un aeroplà Blériot 11, va surcar els cels de Barcelona amb la curiositat que per portar-lo a Barcelona el van desmuntar a França, el van transportar en tren, el van muntar al camp de vol i va sobrevolar uns minuts al cel de Barcelona. Va ser el primer cop. També es va celebrar l'any 1910 la primera exposició aeronàutica espanyola i un any més tard la francesa Hélène Doutrier va ser la primera dona que va sobrevolar Barcelona i van pujar també alguns barcelonins. No va ser fins a l'any 1916 que a la volateria, al Prat del Llobregat, es va fer el primer camp de vol i el 1917 finalment es crea la fàbrica d'automòbils fundada per Arturo Elizalde. Un temps més tard de crear l'empresa, l'aviació militar espanyola va iniciar el projecte de construir els primers motors d'aviació. Es van projectar i van fer dos prototips de dos tipus de motors, el T41 de 100 cavalls de potència i el T80 de 150 cavalls. Van fer les proves al banc, el van muntar amb un avió Farman 2, va volar i va ser un èxit, però a l'acabar la Primera Guerra Mundial, el 1919, quan ja es anava a fabricar la primera sèrie de motors, doncs l'aviació militar espanyola va estimar que era millor comprar ja motors a avions provats de la Primera Guerra Mundial i va anul·lar la comanda. Va ser una frustració perquè s'havia fet un esforç i era un motor exitós, però es va avortar el projecte. 5 anys més tard, el 1924, també es va requerir Elizalde per fabricar de nou motors d'aviació, van aconseguir la llicència del Lorraine i van començar a fabricar motors de 50 cavalls. Fora de la indústria, però també és indústria, és negoci, no? El 1927 neix la línia aèria Ibèria amb el vol Barcelona-Madrid, per tenir una mica de context, i el 1934 es construeix a la Port de Sabadell, que dura tants èxits també. De forma sobtada, el 1925, el senyor Arturo Elizalde va morir i la seva dona, la dona Karen Viada, va voler continuar amb la fàbrica i tirar endavant la fabricació dels motors. Van començar la forja de cigonyals, de bieles, cilindres. Aquí vull fer un petit esment. El meu avi, el Josep Martorell, que era ferrer a Ulldecona, també de família molt modesta, doncs quan les ferradures es van acabar de fer a Ulldecona, va venir a Barcelona, va anar a l'estació de França i va ajudar a construir l'estructura de l'estació, l'estructura metàl·lica de l'estació, i quan es va acabar l'any 29 l'estació de França, va entrar a la part de forja d'Elizalde. Això va facilitar que anys més tard el seu fill Joan Martorell Puig pogués entrar a l'escola d'aprenents i formar-se com mestre industrial. Continuem amb l'any 26, que s'entrega, es lliura la primera sèrie de motors a l'aviació militar, amb el tipus A3. Es decideix ja abandonar la fabricació de cotxes d'automòbils i la dedicació absoluta d'Elizalde a la fabricació aeronàutica. Es comença un any més tard els dissenys de fabricació dels prototips nacionals del Dragon i el Super Dragon, i abans de la Guerra Civil Espanyola es fabriquen uns 150 motors al J4 amb llicència txeca per ser muntats a avionetes temàtiques de vol. Quan va estallar la Guerra Civil Espanyola, el Super Dragon ja estava per validar les proves definitives i la documentació de l'avió es van cremar, van desaparèixer. Un fet important, malgrat a l'Indalecio Prieto, que no li feia massa gràcia, a l'any 36
Construcciones Aeronáuticas traslada la fàbrica de Getafe a Reus. Per què la van traslladar? Perquè Catalunya tenia bones comunicacions, tenia mà d'obra qualificada, matèries primeres, el que era molt important a l'època, l'any 36, energia elèctrica barata i abundant, i les fàbriques de motors. De seguida va ser inacceptable, malgrat el govern republicà, que la indústria aeronàutica espanyola tota estés instal·lada a Catalunya. El 37, ja amb Guerra Civil Espanyola, s'incauta les indústries aeronàutiques col·lectivitzades que tutelava la Generalitat de Catalunya, tant Casa de Reus i Tallers Castan, que era l'antiga aeronàutica naval a Barcelona, van començar a fabricar, sota llicència soviètica, els Polikarpov, dient-los SAF 316. Aquí no només Casa de Reus i Tallers Castan van fabricar, sinó que moltes pimes catalanes van ajudar i amb logística soviètica van fabricar peces i van col·laborar de forma molt activa amb una gran qualitat. Uns anys abans, tenen una darrere una mica, perquè això està saltat, quan es va segregar Hispano-Suïssa en dues parts, la secció d'aeronàutica, que va quedar en mans de l'antics amos d'Hispano-Suïssa, de la família Suquer, es va continuar operativa fins a la Guerra Civil, i a la Guerra Civil el Comitè de Treballadors, que va agafar el control de l'empresa, va traslladar la producció d'avions a Alacant, on van muntar a parar els avions de la República, i la família Suquer, els antics propietaris de la fàbrica, que estaven exiliats a França, van crear un taller a Sevilla per reparar els avions dels sublevats. Vull dir, aquí es va començar a perdre la tradició aeronàutica a Catalunya per motius de la guerra. A l'any 43, després de la Guerra Civil, és parcialment nacionalitzada l'empresa hispano-suïssa, munten la fàbrica a Sevilla, fabriquen el Saeta AK-200, el primer reactor construït a Espanya, a Triana, i l'any 71 ja és absorbida per construccions aeronàutiques i el pes més gros de l'aeronàutica es trasllada a Sevilla. A l'època franquista consideraven poder que com més lluny estessin d'Europa, dels Pirineus, més segur era, i també que l'aeronàutica que unís a Catalunya no els va semblar adient. Aquest període convuls de la guerra, Elizalde, què va passar? Com hem dit, Elizalde va ser col·lectivitzada amb el nom de SAF 8. Bàsicament es va dedicar aquests 3 anys de la Guerra Civil a fabricar material de guerra. Van començar a construir el motor rus E-25, copiat del cicloni americà. La fàbrica de la guerra va ser bombardejada en 2 ocasions, per mar i per aire, el que va fer que les oficines de Sant Joan, els tallers, es disseminessin per tota la província de Barcelona. I a l'acabar la guerra civil, va continuar la seva labor industrial construint els motors Beta, els trimotors que fabricava a casa. Després va fabricar motors més potents, de 6 a 5 cavalls, de motors Tigre, sempre amb noms d'animals, com veieu. Van fabricar 500 motors per equipar les avionetes de l'escola per casa també i per a ISA. El Ministeri de l'Aire, a través de l'Institut Nacional de Tecnologia Aeroespacial, va demanar que projectés un motor de 50 cavalls. Van ser els Sirius, que es van dissenyar, fabricar i validar en 10 mesos. Va ser un èxit. I l'any 51, malauradament, al·legant razones de defensa nacional, Elizalde és nacionalitzada, integrada al Institut Nacional d'Indústria. Sabeu la història, no? Es va canviar el nom a Empresa Nacional de Motors d'Aviació, molts anys més tard faria camions i ja va traslladar la seva seu a Madrid. Però el que ens interessa a nosaltres ara és l'escola d'aprenents. Això va ser un èxit, vull dir, per formar persones talentoses amb valors tant humans com coneixements molt tècnics. L'escola d'aprenents d'Elizalde, que va néixer l'any 40, es va mantenir fins a l'any 72, va ser bressol de molts emprenedors, de grans professionals, i el que també destaco també és la capacitat de treball, la passió per la qualitat i la bona relació que havia entre els companys, vull dir que s'ha mantingut fins avui. Aquí a la dreta sota veieu uns Elizalderos que van crear fa un temps la Fundació Elizalde i cada any es reuneixen, es troben i fan visites, com vosaltres, els del Fòrum del Patrimoni, i són persones que als anys 40 es van formar Elizalde, tots tenen de 80 i molts cap amunt, vull dir, queden molt poquets, i aquí es veieu a la visita que van fer fa uns anys a la planta de Goodmar a l'Hospitalet de Llobregat. Això és molt bonic, vull dir, la gent d'Elizalde era emprenedora,
s'ajudava, col·laboraven, i és una història d'èxit que modestament a Goodmar han volgut recuperar quan l'any 92 van crear la nostra escola d'aprenents i amb aquest esperit que ells deien d'estudi, acció, disciplina i intentar no només formar tècnicament i teòricament, sinó que les coses que s'expliquen a l'aula després s'apliquin ràpidament al taller i que la gent que no ha entès alguna cosa, si no està atent a classe, no pugui aplicar-ho i que era l'esperit de l'aprenent, l'esperit d'un mestre industrial molt ben format, amb molt coneixement i que després, amb aquests valors que tenien d'humans i de treball i d'esforç i disciplina, doncs van crear moltes empreses. Aquí veieu algunes revistes de l'època, de l'any 1940, la revista dels aprenents i una del 47, i un retall de la Fundació Elizalde, on crec que surt també el meu pare, el Bernabé Gutiérrez, amb un mestre, i els companys de l'Elizalde que surten a la visita de Goodmar. El Bernabé Gutiérrez va ser de la tercera, crec, promoció, el 42, el meu pare, Joan Martí, de la segona, el 41, i molts anys més tard, el fill gran del Bernabé Gutiérrez, el Francisco Gutiérrez, també va estudiar a Elizalde. Però què destaquem aquí? A l'any 51, amb el trasllat de la seu d'Elizalde a Madrid i la desaparició ja al poc temps de l'aeronàutica, doncs el Gutiérrez i el Martorell, com ho deia abans, amb molt pocs recursos econòmics, però amb ganes de fer créixer un negoci, doncs van crear la petita empresa Goodmar, que la veieu aquí a l'esquerra, al primer taller, al carrer Albéniz 13 de l'Hospitalet, molt modest, treballaven 12, 14, 16 hores diàries, el que més falta, no hi havia dividends, quan hi havia un duro l'invertia en un torn revòlver, en un torn cilíndric, en un taladro, el que fos, per crear riquesa. I va ser, de forma modesta al principi, com alguns companys de l'Elizalde els donaven feina, recordo Gàgia, empreses també de fora de Barcelona, però a l'any 56 una empresa que construïa telars sense llançadera, Matesa, els va omplir el taller de feina. Van treballar moltíssim, van créixer, van cometre el primer gran error de Goodmar, és una gran lliçó apresa, de concentrar el risc en un client, van treballar per Matesa i al 69 esclata l'escàndol Matesa. Molts el coneixereu, què va passar amb el senyor Vilarreyes i Matesa, no? Doncs en aquella època, el 69, encara no existia el mercat comú europeu. Quan una empresa exportava maquinària a l'estranger, rebia un 15% de subvenció a fons perdut del Ministeri d'Indústria i Matesa, a part de fabricar bons talars sense llançadera, era el boom del tèxtil a Catalunya, doncs van començar a enviar caixes de fusta plenes de pedres, sense maquinària, a Sud-amèrica, per cobrar el 15% de subvenció. Aquest escàndol va acabar amb una fallida, amb un deute brutal, va ser un escàndol, però a la petita empresa Goodmar, que a aquella època treballava quasi el 90% per Matesa i tenia una vintena de treballadors, doncs li va representar que li estafessin uns 10 milions de les antigues pessetes, tota la planificació de càrrega de feina i enviar-los a l'autèntica ruïna. Es van arruïnar. Va ser en aquell moment quan en Bernabé i Gutiérrez i el meu pare van decidir agafar la maleta i anar-se'n a Marsella a demanar feina d'aeronàutica. En aquella època, Sud Aviació, a diferència d'Espanya, que concentrava la indústria aeronàutica a Madrid i a Sevilla, doncs a França havien fet diversos pols aeronàutics, a París, a Toulouse i a Marsella, la fàbrica d'helicòpters de Sud Aviació, que després va ser Aeroespacial, i van anar a demanar feina a Aeroespacial. Què va passar a Aeroespacial? Es van tractar com uns pobrets que venien de Barcelona a demanar feina, però van tenir la sort. És una anècdota que m'agrada explicar. Doncs quan en aquella època no existia la 9001 de qualitat ni la 9000 d'aeronàutica, i quan estàvem parlant al cap de compres, un tal Messier Cot, a aquella època, va entrar un cap de qualitat ensenyant un cos de bomba d'alumini i magnesi que Rolls estava fabricant i tenia problemes de qualitat. I pensem que per treure de sobre aquests catalans que anaven a buscar feina d'aviació, els van ensenyar la peça i els van dir: vostès serien capaços de fer aquesta peça? Si de 10 treus de material en fan una de bona, els homologarem i començaran a treballar per nosaltres.
Va ser dit i fet, va agafar el tros de material d'alumini i magnesi, se'n va anar al carrer de Benis, que veieu aquí el taller, aquest petit, amb màquines convencionals molt antigues, i van començar a fabricar les peces i va sortir bé. Es van homologar i van començar a treballar per Marsella amb molt esforç, perquè estaven arruïnats, i van entrar als seus orígens, que era l'aeronàutica. Comencen al 71 a treballar de forma seriosa amb Aeroespacial de França. A l'any 76 ja els homologuen com proveïdor formal per Aeroespacial, que després es va convertir en Eurocopter França, avui Airbus Helicopter, per fabricar peces. I com ja portaven 10 anys treballant de forma continuada, recurrent, amb Aeroespacial, el govern espanyol va fer un contracte amb Eurocopter molt important per comprar un paquet d'helicòpters Super Puma de transport militar, i en aquella època, encara avui això es fa, havia una política d'offsets on Gerència de Cooperació Industrial, una part del contracte, exigia als proveïdors que duessin feina a empreses espanyoles. I el govern espanyol ens va proposar Eurocopter que dués feina als Indra, a Santa Bàrbara, a les empreses de l'INI que controlava. Anys abans també, quan Espanya havia comprat els F-16 i els F-15, doncs com la indústria espanyola era molt poc competitiva, doncs compensava a Espanya la càrrega de feina amb el que podia, venent taronges o sabates. Però ja al 86 ja hi havia una indústria més potent i es podia donar feina de més valor afegit. I quan, de forma sorprenent, Espanya va proposar als Indra i a Santa Bàrbara, va ser els francesos d'Eurocopter que van dir: ei, i per què no fiquem aquest paquet de compensació industrial a unes empreses petites catalanes que treballen per nosaltres ja, com Goodmar i Werner, que també era una empresa catalana que treballava per ells, i es fiquem al contracte? El govern espanyol no sabia ni qui era Goodmar. Era un petit taller, com veieu aquí a l'esquerra, de 4 replegats, però que treballava molt bé. I els francesos, com valoraven la bona feina feta, que eren competitius en qualitat i en preu, van demanar que entéssim aquest projecte de compensació industrial. Això va ser un èxit i es va consolidar, perquè no vam ser, a dit, proposats pel govern espanyol, sinó els francesos, que com a agraïment estaven contents amb els proveïdors, doncs es van posar aquest contracte. 3 anys més tard es crea la fàbrica de motors d'avions ITP. Una altra oportunitat perduda que es recuperessin els motors d'avió a Catalunya. Diuen que va haver una oportunitat per Catalunya que es muntés la fàbrica a Catalunya, però la realitat és que al final es va muntar al País Basc amb el recolzament de Rolls-Royce i l'enginyeria Sener per desenvolupar i fabricar els motors EJ2000 dels Eurofighter, l'avió de combat europeu. A l'any 92, després dels Jocs Olímpics, la segona gran crisi a Goodmar, ja entrem en la segona generació de Gutiérrez i Martorell a la direcció. Prèviament ja havíem treballat tots. Jo també, mentre estudiava enginyeria, ja havia treballat de torner i fresador, els Gutiérrez també, però ja a l'any 92 els pares ens diuen: fins aquí hem arribat, no podem més, tenim una gran crisi, aquí teniu les claus, espavileu-se, reinventeu l'empresa, tanqueu-la, feu el que pugueu. La vam reinventar, van crear l'escola taller a Goodmar d'aprenents. Al poc temps, a l'any 93, vam anar a una nau de lloguer al Bon Pastor, perquè van comprar el primer torre de control numèric, i al carrer Benis, que feia un temps estava a les afores de l'Hospitalet de Llobregat, doncs la ciutat d'Hospitalet va créixer i els veïns els molestava el soroll, no podien treballar 24 hores amb aquella màquina que havien comprat de control numèric, i amb molt esforç vam traslladar-nos a una petita nau de lloguer al Bon Pastor, al carrer Caracas 45, que és la foto del mig. Aquí ja podeu veure, encara estan el pare Gutiérrez i el meu pare, i els fills Gutiérrez per darrere, i a l'esquerra, doncs jo soc, aquí em veieu, una mica més jove que avui. I treballant de valent vam continuar aixecant l'empresa fins a l'any 96, que previ a la N9100, la certificació aeronàutica, doncs vam superar l'auditoria Qualifas RG84, va ser proveïdor de primer nivell, oferir un servei integral Eurocopter. L'altra empresa que havia a Barcelona, Talleres Werner, no la va superar i es van fusionar amb ells per créixer, per la dimensió. També hi havia una empresa a Figueres, Mecànica Bas, que tampoc la va superar i van continuar treballant com proveïdors nostres i es van quedar ja sols, el 96, com proveïdors de l'aeronàutica francesa.
Amb molt esforç, l'any 2000, comprem uns terrenys a l'Hospitalet, al carrer Metal·lúrgia, és la foto de la dreta. Vam fer nosaltres de promotors, vam construir la nau i vam créixer. Vam créixer, però poquet, perquè, com deien els francesos, i això sembla molt infantil, però m'agrada explicar-ho sempre, ens deien que érem astèrics a les Gàl·lies, que era una empresa petita, irreductible, que penjava tots els projectes aeronàutics que hi havia al moment, però que, com Tier 1, no podíem ser tan petits, que calia fer un esforç de creixement important, que si érem tan petits, difícilment podíem desenvolupar-nos i créixer. En paral·lel, el 2000, una aposta important del govern de Catalunya, es crea el clúster aeroespacial de Catalunya Valle, Barcelona Aeronàutica i de l'Espai. Això és important destacar-ho perquè en aquella època l'alcalde de Barcelona era el Joan Clos, ministre socialista i aficionat a l'aviació. El president de la Generalitat era en Pasqual Maragall i la ministra a Madrid era l'Anna Virulés, que era del PP. Eren dos colors diferents polítics, però van apostar per crear un clúster aeronàutic a Catalunya perquè ja veien que realment pocs sectors industrials tenien feina recurrent d'alt valor afegit i que calia acompanyar les empreses per atreure inversió i créixer. Per Goodman això era molt important perquè eren poc competitius perquè el sector aeronàutic i espacial, la xarxa de proveïdors ha d'estar homologada i a l'estar sol, qualsevol tractament tèrmic, qualsevol acabat superficial que teníem que fer, tenien que enviar les peces a França, Alemanya, Anglaterra, perquè no hi havia qui ens ho fes. Aleshores, tot el que fos ajudar a crear massa crítica i guanyar dimensió i que vinguessin més empreses a treballar pel sector era molt positiu. Aleshores, es va notar aquest esforç de Generalitat, Valle va ser un èxit, vam aconseguir que empreses de tradició automobilística, com ser de soldadura, creés una empresa, una divisió d'aeronàutica per fer grades de muntatge d'avió. També l'empresa Aritex, l'empresa d'automoció, van migrar cap a l'aeronàutica i empreses petites o històriques com la famosa Empere, que feia paracaigudes, avui Cimsa, que també va entrar com a Valle perquè no feia avions, però feia paracaigudes, també era assimilable a aquest negoci. Doncs es van unir per fer un teixit industrial vàlid i créixer. El 2003, la facturació del sector aeroespacial a Catalunya va ser de 106 milions d'euros, molt poqueta cosa, però va créixer, però sí que era destacable que el 2004, quan va sortir les normes aeronàutiques de qualitat EN 9100, doncs un 18% de les empreses certificades espanyoles eren catalanes, Catalunya representava el 5% del sector aeroespacial espanyol i érem el quart pol de desenvolupament aeroespacial a Espanya, darrere de Madrid, Sevilla i el País Basc. En paral·lel, amb el saber fer dels antics Elizalderos i de la que ens havia ensenyat aeroespacial i Eurocopter, vam començar a diversificar risc, vam començar a treballar per ADS Casa a Sevilla, per l'empresa de Madrid Companyia Espanyola de Sistemes Aeronàuticos i també per empreses de Suïssa com Curtiss-Wright, Bombardier i empreses franceses com SE Bugatti. Vam diversificar el risc pel sector. El 2003 comencem a fabricar els primers prototips de l'actual de retracció del nou A380, aquest monstre de 2 pisos que malauradament ara es deixa fabricar, i també vam començar a fabricar la caixa de control del porta de càrrega de l'Airbus 300. Era el primer muntatge tècnic que fèiem, el veieu a l'esquerra, aquí, perquè no només era fabricar peces, sinó integrar-les, fer l'assaig i entregar-la en qualitat concertada al client. Va ser el primer èxit. Després vam col·laborar amb el muntatge i fabricació del Teleboom System, el sistema de repostatge en vol d'Airbus, com veieu aquesta pràctica rígida que per passar combustible carosser en ple vol, amb l'empresa CESA de Madrid. El 2004 es va crear el Centre de Tecnologia Aeroespacial, el CETAE. Goodman va ser patró fundacional amb altres empreses més grans com Sener, Indra i Mir Comunicacions. I anava tot molt bé. Malauradament, va haver un canvi de govern, l'aposta pel sector aeroespacial ja no era prioritària i es va anar desinflant. Penseu que, no vull parlar de política, però
els projectes aeronàutics són de llarg recorregut. La corba de cash flow, quan entres en un projecte de risc aeronàutic, el cash flow inicial és negatiu. Tu comences a treballar en el projecte, fas el desenvolupament, el projecte, tens pèrdues, tens cash flow negatiu, i fins que l'avió no vola, al cap de 5, 7, 8 anys, no recuperes l'inversió i el projecte no és exitós. Seria la fórmula d'una J. Vull dir, entres en un projecte, tens cash flow negatiu i va creixent el projecte amb el cicle de vida del producte i es va considerar que la política de clústers sectorials no era vàlida, tampoc creixíem com calia. Com us deia abans, els projectes a vegades van molt lligats de la mà del govern central i Bayer va anar amortaint i Acetae al final va ser assolit per SCAM, per ser tecnològica SCAM, avui dia integrat dins d'Eurecat. Nosaltres vam continuar creixent, vam participar a risc compartit amb l'A4NSM. Treballar a risc compartit vol dir que tu inverteixes recursos, en el cas de Goodmar va invertir 3 milions d'euros, que per nosaltres era molt, per ajudar, partint d'un disseny conceptual d'un tren d'aterratge, fer l'enginyeria de detall, ja té més enginyeria, fabricar els prototips, els bancs d'assajos, per assegurar que aquella feina la faràs tu tot el segle de vida de l'avió, que poden ser 30-35 anys. Una gran oportunitat per Catalunya de nou, l'any 2007, Eurocopter a nivell mundial aposta per crear una tercera pota a Espanya. Tenen el centre d'Alemanya, tenen el centre d'Eurocopter França, a Marsella, perquè Goodmar treballava sempre, i es decideix, per les compres d'Espanya i per la integració que fèiem transversal, crear una tercera pota europea d'Eurocopter a Espanya. Catalunya es postula per albergar la fàbrica espanyola. En aquella època el ministre d'Indústria era el senyor Montilla. Teníem la desgràcia, perdoneu que parli així, que el ministre de Defensa era el senyor Bono. Els francesos consideraven que posar la tercera pota d'Eurocopter a Espanya, a Barcelona, a Catalunya, era perfecte per teixit industrial que tenia Catalunya, perquè hi havia autonomia de vol entre Marsella i Barcelona pel Golfo de León perfecte, i teníem centres tecnològics i universitats per poder ser exitós. Malauradament, per decisió política del senyor Bono, aposta pel seu territori i es crea la fàbrica d'helicòpters a Albacete. Una altra oportunitat perduda de potenciar la indústria aeroespacial a Catalunya. La fàbrica d'Albacete, els francesos no la volien, perquè ni estava ben comunicada ni tenia teixit industrial i era molt difícil que fos un èxit. Nosaltres, com érem proveïdors d'Eurocopter França, teníem una posició estratègica perquè coneixíem els procediments d'Eurocopter, la forma de treballar d'ells, estaven homologats i van ser dels primers que Eurocopter Albacete ens va proposar feina. Vam ofertar unes peces importants, era una comanda important per nosaltres, i quan surt el concurs, el cap d'operacions d'Albacete ens diu: Martorell, enhorabona, sou els millors. Teniu solvència tècnica, teniu un bon sistema de qualitat, coneixeu els procediments de treball d'Eurocopter França, que són els mateixos que aplicarem aquí, i a més sou competitius, sou els més baratos, sou els més competitius. Diu, però, us donen el contracte si munteu una filial a Albacete. Com que una filial a Albacete? Sí, perquè l'aposta del senyor Bono és crear un teixit industrial a Albacete i, clar, necessitem que els proveïdors estiguin a Albacete. Podeu continuar fabricant a Barcelona, però heu de tenir un CIF a Albacete perquè us puguin anar a la feina. Es vam negar, van considerar que això no ho haguéssim avisat en tot cas abans, nosaltres volíem créixer a Catalunya i vam perdre les comandes. Mai vam treballar, avui encara, per Eurocopter Albacete. Continuem treballant per Eurocopter França. Això no sé si és política, però crec que algú ho havia de dir. A l'època de Bayer es van desenvolupar quasi 80 empreses aeronàutiques a Catalunya. Des d'enginyeries, fabricació, mecànica, composites, electrònica i fabricació de grades de muntatge. Va ser un èxit. D'aquestes empreses encara en queden algunes. La divisió d'aeronàutica de Serra Soldadura, malauradament, la va comprar Aernova i se va anar també a Àlava, però queden empreses com GTD, que fa software de comunicacions. L'empresa Mier Comunicacions està absorbida per Sener, però encara queda alguna cosa aquí. Però, lamentablement, estem molt sols.
Tenim algun proveïdor de terrenys superficials, com Elco, a Lliçà, però és testimonial. Estem molt sols i continuem subcontractant moltes feines a França i Alemanya perquè aquí no s'ho pot fer ningú. Un èxit, una flor. El 2009 surt la primera promoció d'enginyers aeronàutics a Terrassa. Des de Valle vam treballar també per crear l'Escola d'Aeronàutics a Terrassa. Els aeronàutics que teníem venien de Madrid o de Sevilla. Nosaltres sempre a la vocació de col·laborar, a part de la nostra escola d'aprenents, doncs sempre ajudava a dirigir projectes de fi de carrera, a col·laborar amb els projectes dels nanos, a fer visites a l'empresa. Han tingut algun enginyer aeronàutic, però malauradament, pel tipus de fabricació que fem, ens convenen més els industrials i també molta gent formada per la nostra escola que fem el nostre estil de direcció i de treball. Un hito important a la història de relació d'amor entre Airbus Helicopter i Goodmar, l'any 2012 ens homologuen per fer muntatge de subconjunts i el 2013 ens homologuen per la fabricació de peces crítiques. Això també va ser molt important. Es van convidar a fabricar peces crítiques que històricament es feien a la planta d'Airbus a Marsella i es van dir que necessitaven 4 empreses de pulmó per quan havia una càrrega de feina important a Marsella, aquestes peces crítiques les poguessin fer 4 proveïdors. I ens van dir, Martorell, us convidem, vam fer uns exàmens, vam fer uns tests, unes auditories, us convidem a ser una de les 4 empreses que fabriquin peces crítiques fent de pulmó de la planta de Marsella, però penseu que ho diu molt malament, perquè els altres 3 estan al voltant de 50 quilòmetres de la fàbrica i vosaltres a quasi 500 quilòmetres ho teniu molt pelut, perquè són peces amb urgència que s'han de fabricar, desenvolupar molt ràpid i esteu en desavantatge. Bé, nosaltres vam canviar l'organització, vam fer que un camió nostre cada setmana anés a Marsella a recollir peces i a portar peces i avui la major part de les peces crítiques d'aquest pulmó d'Eurocòpter les fem nosaltres. Val a dir que amb aquest esforç, ara, el 2021, Goodmar té més de 1.400 referències d'Airbus com a proveïdor únic. A diferència d'automoció, on una peça, clar, són tamanys d'escala, òbviament, no? Automoció són milers de peces, milions de peces, però hi ha molts proveïdors de cada peça, aeronàutica, Airbus Helicopter, les peces que veieu, els helicòpters que veieu del RAC de bombers de la Generalitat dels Mossos, doncs totes porten peces de Goodmar, no hi ha un doble proveïdor. Si cau un helicòpter serà culpa nostra. I veieu aquí tota la gamma d'helicòpters pels que treballem, el Super Puma, el Dauphin, i cada vegada anem creixent. I el repte que ens va donar Aerocòpter de créixer, doncs ara veureu a la planta de Sant Cugat han pogut assolir-ho i començar a fer més coses. Aquest és el projecte de l'Agua d'Enzeme, a risc, amb Airbus. Vam participar amb l'enginyeria de tall i el muntatge del tren, peces de satèl·lits, expliqueu una mica el ventall del que estem fent últimament, els robots Aquiles, una mica de fiasco econòmic, els que vau venir a la planta jo us vaig explicar, no? El nivell d'enginyeria és un gran robot, és un robot modular per destinació d'explosius per ús civil, pot baixar escales, entrar al metro i agafar paquets sospitosos, amb tecnologia 100% Goodmar, però la venda és molt complicada. Tenim una Guàrdia Civil a Madrid, a l'aeroport, però és molt complicat, però ens dona una visió del que és capaç de fer Goodmar avui, la seva enginyeria, no només fabricació mecànica de peces, sinó també integració d'electrònica, software, hardware i treure un producte propi com aquest. El darrer èxit, que abans comentava l'Assumpció, el 2019, a la planta nova de Sant Cugat, vam tenir la sort que connectessin a nosaltres els americans de Triton per fabricar peces crítiques d'aquest submarí que baixava a 11.000 metres de fondària a les zones marianes i després vam fabricar sencer el B-24, aquest submarí turístic, tot de vidre, que baixa de fondària de 100 metres i a una atmosfera pots veure el fons marí. Aquest submarí va ser lliurat just abans del Covid, al febrer de l'any passat, a un resort de Vietnam. Ara està projectat fabricar-ne 2 més i esperem fabricar 4 submarins en aquests propers 2 anys. Els clients de Goodmar avui, Airbus Defence and Space, Airbus Helicopter, Airbus Avions, Triton Submarins,
tots sectors estratègics d'alt valor afegit, perquè necessiten molt bones màquines, però per damunt de tot un gran capital humà fidelitzat i gent molt preparada, molt qualificada a la nostra escola, i gent que se senti gutmariana amb aquest esperit de l'Izalde que abans comentàvem. Avui també som rics en projectes d'R+D, busquem un producte propi i per això col·laborem amb l'UPC, amb l'Hospital General de Bellvitge, amb Eurecat, buscant projectes de recerca que siguin finalistes. No ens interessa mai fer papers, volem fer producte, no? I ens sortirem. Estem a punt de fer algunes coses que aviat podeu conèixer. I aquí estem, des del 2017. Allò que deien els francesos a Airbus que ens calia créixer, que no apostaven per nosaltres de forma seriosa com Tier 1 perquè eren molt petits i a la planta d'Hospitalet ja no cabíem, doncs vam aconseguir col·laborar amb el projecte de reindustrialització de la planta de Delphi a Sant Cugat del Vallès, van traslladar la planta d'Hospitalet a Sant Cugat, van canviar els 3.000 metres quadrats d'Hospitalet i 2.000 que teníem S4E, l'empresa de soldadura, a Saladell de Besòs, 5.000 per quasi 20.000 metres quadrats de zona de producció, magatzems i qualitat. Aquí tenim una cinquantena de màquines d'autònomèric de tecnologia, unes 100 persones de treballadors. Es han consolidat com Tier 1 d'Airbus, oferint un servei integral. Vam crear l'empresa AMTA Aerospace Motor Technological Alliance per buscar sinergies amb l'altre soci de la planta, però això no ha sortit bé. Jo crec que és difícil sectors diferents i manteners diferents que convisquin, però almenys va servir per consolidar aquest projecte de salvar la planta a Sant Cugat del Vallès i facilitar el creixement d'empreses catalanes. Tenim un laboratori de meteorologia equipat, com veure, de meteorografia, tenim 24 hores al dia, i això ens permet abordar el futur. Futur. I quin futur? Doncs bé, ara on estem? 70 anys d'història de Goodmar, continuem sent modestos, petits, 100 persones, però sí que gaudim d'una sòlida posició, tenim uns clients fidelitzats. Un cop superades totes les barreres d'entrada al sector tecnològiques i de qualitat com Tier 1, ens cal créixer per aconseguir ser l'empresa aeroespacial de referència a Catalunya. Això vol dir créixer, això vol dir barreres financeres també. Sols no podrem fer-ho. Necessitem crear una xarxa de proveïdors aquí, a Catalunya, per guanyar massa crítica, no penalitzant-se subcontractant feines a França i Alemanya amb els transports que es penalitzen els marges, es penalitzen els terminis de lliurament. I per això és imprescindible les aliances estratègiques amb empreses, amb centres tecnològics i l'aposta decidida també de l'administració per fer-nos créixer. Com jo sempre dic, sumar esforços multiplica els resultats. Doncs cal sumar, cal deixar de mirar-se al malic per ajuntar-se i créixer. Les arrels estan ben posades, tenim una bona qualitat, tenim un bon equip, però entre tots ens cal créixer. I de fet, això és el que us volia dir bàsicament, agrair-vos l'atenció. Aquí tinc les fotos de la visita que vau fer fa un any als amics de l'Associació del Museu de la Ciència i de la Tècnica. Va ser una estona maca i bonica i quedo a la vostra atenció per contestar el que vosaltres demaneu. Això era el decàleg de Goodmar, però ho deixarem per una altra ocasió. Moltes gràcies. Assumpció? Us he avorrit? Perdó. Assumpció, micro. Assumpció, has de posar el micro en marxa. El tens mut ara. Moltíssimes gràcies, Joan. Ha sigut una intervenció brillant, no, brillantíssima. A vosaltres, sou molt bona gent, sou molt bona gent. Molt interessant tot el que has explicat i tot, quina lluita. Això sí que és com les formiguetes, Cultura de l'esforç i voluntat, tota la vida, tota la família. Sí, bueno, és l'esperit, en realitat l'esperit català és aquest, no? Moltes vegades és així, com a formigueta i, bueno, moltíssimes gràcies. Quan acabem la pandèmia tornarem a visitar-vos allà a Sant Cugat, val? I ara, per ordre, a veure com va això del xat, si algú ha fet alguna pregunta. El Francesc Daura ens pregunta: hola, tindrà la presentació? Amb molt de gust, vull dir, us la vaig arribar i a més crec, Assumpció, que això està gravant-se, oi? Sí, després ho penjarem al YouTube de l'associació, es penja això, al YouTube. En tot cas, us puc fer arribar el PowerPoint a l'associació i la podeu vehicular a tothom amb molt de gust, cap problema.
Vale, perfecte. Hi ha alguna pregunta? Que són coses molt tècniques. Jo sóc historiadora, no puc fer molta pregunta, però aquí hi ha enginyers, a veure si hi ha alguna pregunta. Jo crec que no m'han entès res del que dic perquè parlo de pressa i no vocalitzo i jo crec que no... Oh, sí que se t'ha entès, sí. Sí, Sí, sí. gràcies. Sí. I aquesta associació d'aquestes persones que han fet una fundació Elizalde, no sé si hi ha algú d'Elizalde. Hi ha alguna persona d'Elizalde que m'han dit que estarien connectats? No sé si han tingut perquè accés. seria interessant. Ah, li has Sí, enviat el link sí. a aquestes persones? Sí. Comentava, no?, que la cultura d'Elizalde, del partenariat, de l'amistat, dels valors humans, aquesta gent sempre ha estat molt unida i els exalumnes de l'escola d'Elizalde han mantingut el contacte i de forma periòdica es reuneixen i fan visites com vosaltres, no? Es fora bo, quan passi la pandèmia, organitzar, jo faig de patró si voleu, organitzar una assentada comuna per conèixer-vos, perquè segur que tenen coses per explicar molt interessants i de la història d'aeronàutica, història d'Elizalde, evidentment, en sabrà molt més que jo i es poden il·lustrar molt bé. Són gent molt maca, molt entranyable, molt grans, perquè clar, tots penseu que els que van estudiar al 40 estan entre els 90 i els 100 anys, vull dir, no queden gaires, no? Però la saviesa no té edat, o sigui Sí, que... i després les generacions més joves, no sé si sabeu que van tenir Elizalde alguns estudiants il·lustres i curiosos, com el duo dinàmico. Això ho sabíeu? Ah, no. El duo dinàmico van ser mestres industrials d'Elizalde, eren torners i fresadors. Després crec que es van guanyar millor amb la música es van guanyar millor la vida, però van ser elizalderos també. Sí. I, evidentment, destacar els empresaris i els bons professionals que va ser bressol de molta gent. Ja. I s'ha conservat arxius o alguna de l'època Elizalde? Moltes coses van cremar la guerra. Després sí que hi ha les revistes i a la Fundació Elizalde hi ha molt material, encara està al País de Sant Joan i es pot visitar. Hi ha moltes coses. Sí. Pues prenc nota d'això. Hi ha algú que t'ha dit alguna cosa, no? Aquí en el xat? A veure... Quan pot valdre un submarí turístic? Bueno, això quasi és confidencial i no tindria que dir-ho jo. Però bé, aquest submarí turístic, hi ha molts submarins turístics. El B24, de 24 places i 16 metres d'eslora, val uns 4 milions d'euros. Ara no estic segur si són 4 milions d'euros o 4 milions de dòlars. Però és un bon negoci per explotar. Penseu que la gent que l'utilitza està una hora amb una immersió a 60-70 metres de fondària i a una atmosfera fa un passeig turístic pel fons marí veient taurons o tipus d'animalots sense tenir que patir pel pulmó. Pot baixar una persona de 90 anys com un nen d'un any. Crec que a Vietnam els hi cobren uns 90 o 100 dòlars per immersió i treballar 24 hores. És un bon negoci. Si a algú se li acut buscar sponsor per fer-ne una a les Illes Medes, seria molt maco. Ah, sí, clar. Pot ser una bona idea. Pot ser caro o barat. També hi ha submarins d'entre 1,5 milions i 2 milions, que són de 7 places, 9 places, però aquests s'empleen més per recerca. Per exemple, al meu despatx, us vaig ensenyar crec alguns, tinc un gotet de Starbucks, que fa un any el van posar a la proa del Titanic, que es troba a 3.500 metres de fondària, i per la pressió de 350 bars, el got de Starbucks es va quedar així de petitó. Ara hi ha projectes per buscar tresors, per descendre... Hi ha moltes aplicacions, més que turístiques, de recerca, per gasoductes, per mil tasques. Però aquest B24 és un èxit i ara encarreguen un segon submarí. El podeu d'aquí uns mesos veure a Sant Cugat. Qui es va perdre la visita anterior pot repetir i pot venir ara. Joan, tens alguna cosa més, Tens alguns... Sí, la fàbrica d'Alacete està funcionant, la política d'Ambó no va servir? Bé, és una pregunta que m'agrada que facin. Bé, la fàbrica d'Alacete funciona a mig gas. De fet, ells tenien que fer els timons de cua de tots els models d'helicòpter, el manteniment dels helicòpters militars d'Espanya i de Sud-amèrica i muntar l'NH 90.
Això jo no tenia que dir-ho, però quan el rei d'Espanya va inaugurar la planta de muntatge de l'N90, no va ser capaços d'arribar a temps i van portar un dumi de l'helicòpter en tren des de Marsella perquè inaugurés la planta. El que estan fent d'Albacete és portar tota la part de gestió i de compres del grup, vull dir, funcionaris administratius. I sí que s'està fent alguna cosa, però evidentment molt menys del que hagués estat la fàbrica a Catalunya. Els francesos van dir-ho, vull dir, els francesos, quan jo vaig estar en aquella època amb 3 persones més al comitè tècnic d'aquest projecte, i els francesos deien, mira, amb el fons, nosaltres volíem que això estés a Barcelona, per això que us he dit, no? Per autonomia de vol, per teixit industrial molt vàlid, per les ciutats que teniu. Albacete, perdó-me l'expressió, diu, és el cul del món. No hi ha indústria, no hi ha res. Dic, però pels alemanys i francesos serà molt bo, perquè la fàbrica de Barcelona hauria sigut una pota potent que es podia treure feina i Albacete serà una fàbrica residual. És això, una fàbrica residual. Vull dir, temes administratius, de compres, gestió, i fan algun manteniment, però res a veure amb el que haguéssim pogut fer a Barcelona. Una llàstima. Joan, hi ha una altra cosa, em sembla, d'un de Goodmar, no? Un senyor que diu alguna cosa que li ha Aquest agradat. senyor, el Fran Herrera de Goodmar, aquest és un crac. Aquest noi és un noi que fa 18 anys va entrar a Goodmar com a aprenent de la nostra escola. Aquest noi, treballant, quan ja va ser aprenent, ja va ser operari, treballant de nit, va estudiar FP1, FP2 i va fer una enginyeria tècnica. I aquest home avui és dels millors elements que tenim a Goodmar, fidelitzat, i és una gran persona. Com a anècdota, fa uns anys vaig anar al casament d'aquest noi, del Fran, i quan estàvem a l'aperitiu se'm van ajuntar dos amics d'aquest noi i em diuen, oiga, señor Martorell, ¿podemos hablar con usted? I dic, sí, ¿qué pasa? Diu, ¿qué les dan a los goodmarianos? Perquè ells mateixos s'autodenominen goodmarianos. ¿Qué das tú a los goodmarianos para que cuando se reúnen dos compañeros de Goodmar, en lugar de hablar de fútbol o de chicas, hablan de trabajo? Esto no puede ser bueno. Bueno, pues aquesta és la cultura de l'esforç, l'orgull goodmarià, l'orgull de pertinença, vull dir, i el que ens agrada a nosaltres de fidelitzar les persones i que sentin l'empresa com seves. Us parlava abans d'aquest noi, el Rafa Borreguero, que va entrar en 14 anys i ara es va demanar prejubilar-se als 63. Per mi va ser un disgust. Us podria dir que hasta vaig plorar, perquè 48 anys a l'empresa, tota la vida amb nosaltres, i em demanava marxar 2 anys abans de l'empresa. Li quedaven 2 anys encara. Però no podia negar-li que es pogués prejubilar i fer un contracte de relleu, perquè per motius familiars ho necessitava. 48 anys a l'empresa, quantes persones avui coneixeu que passi això? És molt bonic. Aleshores, a nivell de clima laboral, d'entusiasme, de voluntat, quan hi ha una urgència de fabricar alguna cosa, vull dir, jo sé que puc comptar amb tots. Això és molt bonic. Joan, tens una altra pregunta del Joan Guarch. Un altre bon amic, també. T'ha preguntat algú? Sí, com és el futur del sector Catalunya en comparació amb ajudes de l'administració d'altres parts del territori espanyol? Ui, això el Joan sembla la resposta també com jo. El teixit industrial podrà sobreviure a mig termini? Bé, us explico una altra anècdota molt il·lustrativa. Els catalans som molt valents, som individualistes, ens costa col·laborar, però som un país petit i som un país pobre. Jo no vull viure les subvencions, òbviament, però abans us he explicat que quan vam invertir amb l'Agua de Enzema 3 milions d'euros, va ser un esforç titànic poder pagar allò per assegurar feina recurrent a llarg termini. A Andalusia, al País Basc, a Madrid, això és molt diferent. Recordo una empresa basca que fa uns anys jo volia créixer, volia sumar, havíem absorbit a l'empresa Werner de Barcelona i volia créixer per fer una empresa potent a Catalunya, i amb un basc, que no diré el nom perquè ara això no quedaria bé, amb un basc que ens enteníem, era seriós i treballador, li vaig dir, escolta, per què no sumem esforços i creem una empresa potent al País Basc i Catalunya i creixem? I em va dir, vaig a la seva empresa, que estava, no diré, al País Basc, una empresa espectacular, i em diu, mira, per fer aquesta empresa ens ha costat 20 milions d'euros. El govern basc ens ha deixat un préstec de 14 per crear l'empresa. He de tornar durant 5 anys
el 25% dels beneficis que tinguin. I a 5 anys, el que no hagi tornat, en queda el deute condemnat, perdonat. Dic, com ho repeteixes? Diu, sí, que jo torno a 5 anys, el 20% dels beneficis que tingui l'empresa, com a ajut, però als 5 anys, el deute que quedi pendent ja s'ha acabat, és subvenció. Igual que aquí. A veure, som un país petit i, com us deia, jo no vull veure els ajuts, però aquests sectors estratègics d'alt valor afegit que generen llocs de treball estables i coneixement que pots aplicar després a altres sectors d'activitat industrial interessants, a tot arreu es protegeixen. Hi ha ajuts importants per dissenyar nous productes, per crear empreses, per crear llocs de treball. Aquí estem molt més limitats. Vull dir, no hi ha ajuts, ho destinem a altres coses. També us diria, això ho podeu mirar per internet, vull dir, ara amb el Covid estem patint molt tots. La indústria aeronàutica, l'aviació comercial, està patint molt. Nosaltres tenim la sort que estem a la divisió d'helicòpters, estem a la divisió de satèl·lits i la comercial ens toca una mica descallada. Fèiem alguna cosa per l'A380 que es deixa de fabricar ja, sabeu que ha mort. De l'A330 fem algunes peces, però el gruix són els helicòpters. Però a França, les empreses amb el Covid, les pimes tecnològiques, doncs l'Estat els està donant el 5% de la facturació que estan perdent pel Covid. Igual que aquí. Aquí nosaltres, cada vegada, no que tinguem un positiu de Covid, cada vegada que un treballador ha estat en contacte amb algun positiu de Covid, per prevenció, es queda entre 10 i 15 dies a casa. El cost dels seguros socials els paga l'empresa. No tenim cap ajut. Quan s'acabi la crisi, com podem competir amb els francesos i alemanys que estaran en plena forma i sanejats per competir? Vull dir, és un problema. Això és un problema ja nacional. Però també a nivell d'ajuts, vosaltres sabeu, us explicaré una altra anècdota, vull dir que és molt trist. Fa uns anys, fa 5 anys, necessitàvem una màquina tridimensional de mesura que costava uns 190.000 euros i ens va arribar una oportunitat de compra, una màquina nova de Sevilla, que ens la venien per 80.000, menys de la meitat. Va enviar el Javier Gutiérrez, el cap de qualitat, a Sevilla a veure la màquina, perquè era un xollo, no? I em diu, Joan, això és un xollo. Aquests senyors van comprar 2 màquines idèntiques fa 4 anys. Una és la que fan servir i l'altra l'han guardat a la caixa. Van tenir subvenció a fons perdut del 80% per les 2 màquines. Ara, recuperen la inversió de les 2 i és un xollo. I diuen, claro, os ayudamos, però som ciutadans de segona categoria, els catalans. Vull dir, no hi ha dret. Vull dir, jo no vull viure la subvenció, però si els meus competidors tenen uns ajuts que aquí no tenim, estem a inferioritat de condicions. Han de lluitar molt més. Vull dir, perdoneu, però això també algú havia de dir. Vull dir, va haver una aposta decidida pel sector aeroespacial a Catalunya, farà uns 15 anys. A l'època de Pasqual Maragall inclús es va parar de l'Eix, Toulouse, Barcelona, dels Pirineus, per col·laborar amb Toulouse, perquè Toulouse estava més a prop de Madrid i de Sevilla, i van sortir iniciatives, es va crear l'associació aeronàutica, es van fer coses, però no hi havia continuïtat. No hi havia massa pressupost per fer coses. Passa el mateix amb el sector aeroespacial, espai. Vull dir, en funció de l'aportació que un govern, un país, fa a l'Agència Espacial Europea, hi ha un retorn pel país en feina, d'alt valor afegit. En promís, cada euro que Espanya aporta a l'Agència Europea de l'Espacio, hi ha un retorn de 5 vegades feina per empreses espanyoles. Això és molt important. Però, malauradament, en molts casos, es queda pel camí o es queden empreses molt més grosses que nosaltres o es queden empreses de Madrid. Hem de lluitar com podem. Si estéssim a l'altra banda, segur que el comerç seria molt més gran que el que és avui. Això us ho garanteixo. Farà el que podem. No sé si hi ha alguna pregunta més. Potser parlo massa, ja us avorreix. No. Si no, no ens enteraríem de les coses interessants. No, molt bé. Hi ha alguna pregunta més? Estic veient el Joaquim Cantó. El Joaquim Cantó
Sí, Era sí, el està aquí. cantor de Gàgia de fa molts anys que van col·laborar? Amigues dels pares? O no és el mateix? Joaquim, al micròfono, al micròfono. No se'l poden reactivar com m'has demanat. Li reactivo. Sí, desactiva-li el Joaquim Cantó. Joaquim, Per al·lusions? Joaquim, No se sent. no se sent? Un veure. moment que l'estic desactivant, un minut. Ah, vale. Espera, que t'estan posant en condicions. A veure. Ara s'ha de reactivar. Ara. Em sentiu? Sí, Sí, sentim. Sí. No, jo no sóc aquest Joaquim Cantó que no coneixo. Jo sempre he treballat al ram d'aigües de Barcelona, i sempre amb tractament d'aigües i gestió de l'aigua en la xarxa i aquestes coses. Molt bé, doncs disculpa, la cara ens resultava familiar i el Joaquim Cantó, que als orígens dels Woodmar va ajudar molt des de Gàgia per poder treballar. Bueno, no ho coneixo, no? I els cantors són molt pocs, ell va venir a la visita privilegiada del febrer del 2020. Venia... Sí. El cantor va venir, el Joaquim estava també a la visita. Sí. Molt bé. Aquí, perdona, aquí diu Joaquim Martí. Sí, Woodmar es considera una empresa familiar totalment. Els rols familiars hi són presents, evidentment. Sí. Avui en dia, Woodmar és 100% familiar. La família Gutiérrez i Martorell tenim el 97% d'accions. El 3% està en mans de 2 treballadors estratègics de Woodmar, no? I, evidentment, intentem mantenir els valors, els aprenentatges fets i invertir a llarg termini, com a diferència de la multinacional que avui està aquí i demà es deslocalitza. Nosaltres som d'aquí, som catalans i volem créixer aquí i volem que l'empresa sigui una referència aeronàutica i sigui l'empresa de referència a Catalunya. És molt fàcil perquè som molt poquets, però busquem créixer i busquem aportar més valor. Digues, Joan Grau? El Joan Grau, sí. Sí? També li tindràs que desactivar, sisplau. Bernat, al micròfono. Vaig, ara vaig. No se sent. A veure. Ara ha d'acceptar ell. Jo ja li he demanat la reactivació. Ara, vale. Ara sí? Joan Grau, sí. Gràcies. A veure, hi ha hagut una estona que se m'ha desconnectat l'aparell i he tingut una mica de feina per poder tornar a connectar. No sé quins temes han sortit. En tot cas, fa aquí una colla d'anys, un parell, 2 o 3 desenes d'anys, que teníem unes escoles de formació professional sensacionals, com per exemple la mateixa Lizalde, la Maquinista, la ENASA, la SEAT, i a més teníem escoles de professió professional com la del COT, la dels Salesians i d'altres que eren modèliques. Tot això s'ha desmantellat i, a més, la formació professional que començava als 14 anys, amb el nou pla d'estudis va anar als 16 i ara es fan mòduls professionals que per mi no és el mateix. Suposo que això deu haver afectat molt negativament perquè no hi ha els tècnics qualificats que hi havia abans. Jo suposo que això és bastant desastrós i això depèn de la Generalitat en gran part que tampoc no ho ha afavorit. No sé què en penses. A veure, tampoc és tan desastrós, però sí que és molt millorable. Nosaltres col·laborem amb Salesians de Sarrià, que encara tenen una bona escola, amb l'IES La Mercè també. Sempre tenim becaris que ajudem a formar-los i la queixa que tenim és que els continguts dels instituts de fabricació mecànica no estan al nivell del que necessiten les empreses. Per què? Perquè avui en dia la maquinària de control numèric, el software de CAD/CAM CAE és molt costós i no tenen medis. Nosaltres formem part, i som socis patrons fundadors de Barcelona Formació Professional i sempre hem ofert la possibilitat de que professors vinguin a formar-se a casa nostra per estar al darrer crit de la tecnologia i acollir estudiants per compensar això que vostè deia, senyor Grau.
El que també és cert és que a la nostra escola, com el cas del Fran, formem i s'instal·lem els nanos a la nostra necessitat. I per nosaltres això és molt important, vull dir, perquè fidelitzem el talent, els formem, i quan tenim una persona formada és com el Messi, com el futbolista. No s'interessa que marxi. Ja farem el que faci falta per conservar-lo, no? Però sí que té raó que cal un esforç des de la Generalitat i des de les escoles d'adequar els continguts acadèmics a les noves necessitats de les empreses i, per això, treballar escola-empresa perquè puguin gaudir de la maquinària i dels mitjans que nosaltres tenim al seu servei. Això és un repte perdut. I també dir-li que, així com a Alemanya això funciona molt bé, i els nanos acaben l'FP o estan estudiant l'FP i es col·loquen a l'empresa i continuen treballant sempre, i això vol dir que en lloc de tenir un atur juvenil de 16 a 25 anys, com hi ha a Espanya, en general, ja no és a Catalunya, superior al 60%, a Alemanya hi ha un atur del 4%, precisament per això, perquè ja es queden a l'escola i es formen i es fidelitzen, a França encara estan pitjor. A França hi ha un gap dels BTS pitjor que aquí. I la gent que té coneixement es jubila i hi ha un gap de manca de professionals molt important, que aquí a casa nostra també tenim, però conversem a la nostra escola i fidelitzem el talent. Però té raó, vull dir, cal apropar l'empresa a l'escola a l'empresa, i potser caldria un pla nacional de formació dual. La formació dual que a Alemanya dona bons resultats, aquí a Espanya encara no ho han fet. I també, en les èpoques de crisi, és molt difícil convèncer a vegades els sindicats o a l'empresa de que agafar aprenents becats, que els hi paguis un petit sou però que es formis i que tenen un retorn per l'empresa i per ell, això no és eliminar un lloc de treball qualificat d'una altra persona. Vull dir, quan nosaltres formem una persona, passa amb la filosofia Elizalde per cada departament de qualitat, de centres de mecanitzat, de tornejat, de rectificat, d'oficina tècnica, i al final té una formació global polivalent i després especialitza en una àrea. Ho fem bé. Això, si no ho fem així, és difícil. És difícil. Em sents? Sí, perfectament. Per altra banda, també tinc la impressió que quan es va desmantellar la formació professional i a partir dels 14 anys no es podia entrar a formació, però sabies per als 16, etc. Per mi aquí hi ha hagut un retrocés. Però bé, a part d'això, em fa la impressió que socialment la formació professional estava una mica en segona línia. Els bons eren a la universitat i els altres eren els que no servien o el que sigui. I, com a professor que havia sigut, vaig orientar molts nanos cap a formació professional perquè realment val la pena. I van estar molts títols que he enviat a formació professional, m'ho han agraït sempre. Sí, té molta raó. Però tinc la impressió que socialment era com un desprestigi. O sigui, que els fills i en canvi tots els que surten, que estan ben preparats, tenen bones feines. En canvi, els universitaris no en tenen. No, i a més no només això. Vull dir, un bon noi format bé a la formació professional pot seguir com passarel·la a la universitat, passa a tercer curs de la universitat i el coneixement que té de la vida i de la feina i del coneixement és molt més important. A vegades es veu d'enginyer industrial amb el seu títol superior i no sap agafar un peu de rei. I sap interpretar un pla de dificultat. I un de formació professional sí que ho sap fer. Vull dir que això està canviant. A Alemanya està molt més valorada la formació professional que aquí, que els va molt millor que a nosaltres. I nosaltres tenim moltes persones que han passat per l'FP i que avui són grans professionals i que alguns han fet enginyeria, altres no, però li puc dir que en molts casos la responsabilitat i el sou que té un bon preparador de màquines a casa nostra és superior a d'un enginyer industrial superior, perquè és oferta i demanda. Hi ha molt poca gent qualificada que pugui fer les peces complexes que fem a la màquina i fer els programes de CAD-CAM, i en canvi enginyers industrials n'hi ha molts, no n'hi ha de patades, però n'hi ha molts. Té la raó, molt cert. Hi ha alguna altra pregunta més? Nosaltres tenim els Premis Bonaplata joves, que dintre d'un altre espai, no? Però també és per incentivar en els instituts, els professors que tenen que fer uns treballs de recerca, aquests joves, i fins a 18 anys, ja han dividit en dos edats, i també fan la recerca i presenten aquests Premis Bonaplata. Aquests estudiants presenten les seves recerques,
està bé, els seus treballs, hi ha uns jurats i, bueno, està bé, perquè també impulses a una superació. Vosaltres ho feu des d'una banda importantíssima, però també, doncs, potser aquestes feines que vosaltres feu, Joan, des d'aquí, de formació professional i tal, potser ja parlarem, però potser també es pot presentar algú d'aquests treballs en els Premis Bonaplata Joves. La FP té molt recorregut, cal fer pedagogia, de posar-la al nivell que li correspon. Com deia el senyor Grau, vull dir, no és una formació de segon nivell, tot al contrari. Vull dir, no és que el tonto de la classe tingui que fer FP, tot al contrari. Mira, nosaltres tenim un cas d'una persona a l'oficina tècnica que va començar enginyeria de camins, un noi molt llest, i funciona molt bé, i va deixar la carrera d'enginyeria de camins per fer la formació professional de grau superior de mecànica i disseny. I estem encantats. Té la ment cartesiana, quadriculada i pensa molt bé, ben estructurada, però els coneixements que l'he donat per fer l'oficina tècnica a casa nostra no són els que, com a enginyer de camins, ens haguessin sigut útils, no? I està feliç i content i amb el seu títol està fent una bona feina. Hi ha molts casos d'èxit a casa nostra. De fet, explico una petita anècdota que aquesta sí que em fa molta ràbia. Vull dir, fa uns anys vam formar a un noi, com el Fran, d'FP, molt espavilat, treballat a casa nostra, va fer l'enginyeria. Quan va fer el projecte dels trens d'aterratge de l'avió, el va enviar un any a Madrid, a Airbus, per fer aquest interface com a enginyer entre el disseny dels actuadors i la fabricació que feien nosaltres, i el van agafar com model de la campanya d'FP de Barcelona. I van emplenar Barcelona, la Gran Via i la Diagonal, amb uns pasquins a la seva foto, que deia FP, formació professional, formació de futur, i al cas seu, el seu nom, i dient, des de la FP a l'aeronàutica. Aquest noi portava 10 anys formant-se amb nosaltres, va arribar a Delphi i es va robar. Vull dir, jo vaig indignar, perquè és com el cas del Messi que dèiem abans, no? Vull dir, tu inverteixes en formar una persona, te'l fas teu, el fidelitzes, normalment no passa, la gent es queda a Goodbar, no? Però aquest noi es va fer famós, va sortir per tota la premsa, per totes les campanyes, i va acabar a Delphi. Les paradoxes de la vida. Després Delphi va patar l'empresa de Sant Cugat, es va deslocalitzar i ha acabat nosaltres a Delphi, no? Però tindria que ser al contrari, no? O sigui que les empreses grans, la SEAT, Delphi, formi a persones i les pimes puguem esgarrapar talent d'aquesta formació. No al contrari, no? Que una empresa petita com la nostra formi persones i vingui una grossa i te'l tregui, no? Però vull dir que és un cas paradoxal d'apostar per la formació i que es vingui un gran i se l'emporti. Algú van fer malament, potser no van pagar prou, però sí, van marxar a Delphi. No sé si hi ha alguna pregunta més. Estem ja arribant al límit, perquè crec que el col·legi d'enginyers se tanquen a les 8 i ens obligaven a acabar... El Joan Tatxer, a veure, Joan Tatxer, perdona, un segon només. Joan Tatxer, digues, també t'han de treure el micròfon o t'han de desbloquejar. Bernat? Bernat? Sí, ja vaig. Ah, vale. Vale. Ara ens sentiu, no? Sí. Joan, felicitats. Moltes gràcies, Joan. Caldria que el president de la Generalitat i el conseller d'Indústria poguessin sentir aquesta conferència? O la pregunta és molt ingènua? Coneixen? Mira, jo diria que sí i també li explicaré una anècdota al respecte. Nosaltres som treballadors, som bancaires. L'any 2003, el president Pujol ha fet el Premi de la Generalitat a la qualitat i estem molt honorats. Anys més tard, el 2009, el president Montilla, un altre color polític, socialista, es va donar el Premi a lideratge empresarial. Una pilota que tenim al meu despatx, molt maca, i jo també soc molt atrevit, i amb els anys cada vegada hi tornes més, no? I quan es va donar el premi al president Montilla, que és una persona, com sabeu, prudent, jo li vaig dir, president,
com es dona el Premi Lideratge Empresarial a una pime com Gunnar tan petitona? Quan el lògic és que el lideratge empresarial el premi li donessin a una SEAT o una Nissan, no? I va contestar de forma molt sutil, va dir: mira, Martorell, SEAT i Nissan han donat molts problemes i vosaltres de moment no sou petits però doneu satisfaccions. Bueno, o sigui, ens coneixen. I de fet, he de dir, com a agraïment, que quan van transmetre que a Gunnar li calia créixer per no perdre el nivell de Tier 1 d'aeronàutica, doncs des de la Generalitat es van convidar al projecte de reindustrialització de la planta de Delphi. Va ser el director general d'Indústria, que en aquella època era el senyor Antoni Maria Grau, que és el director del Col·legi d'Enginyers, que va posar a l'altaveu i ens va trucar i va dir: escolta, Delphi se'n va, podeu fer això? Vull dir que ens van ajudar i va sortir l'oportunitat, van contactar persones de Delphi, no ha estat fàcil, però ha sortit endavant. Vull dir que jo crec que són coneguts, però petits que som coneguts. El que passa és que el poder d'ajut que té la Generalitat és molt petit, no? I hi ha moltes coses a fer, no? Vull pensar que sí. Però el que sí que em fa il·lusió és que no sent de cap partit polític, vull dir que diferents partits polítics, el govern ens han premiat. El premi no són diners, és un cop d'esquena, però està bé, no? Està bé. I també el projecte de Delphi ens ha ajudat i quan han pogut, quan es va fer l'aposta aeronàutica també de Catalunya i es va crear Valle i es feia tecnologia aeroespacial, doncs bueno, va estar bé, va ser una aposta decidida. El que passa és que va ser sense continuïtat. Això és la llàstima, no? Perquè vull dir, jo crec que aquest país mereix una indústria aeronàutica potent. Com a França, que tenim el pol a Toulouse, a Marsella, a París, a Normandia, no pot ser que Catalunya estigui orfe. Perquè, com us deia, a part que és recurrent i té un valor afegit important, és molt ric en coneixement i aquest coneixement el podem aportar a altres sectors d'activitat. Nosaltres, quan Airbus ens ha ensenyat una tecnologia o un coneixement de material o de superfícies o de tractaments tèrmics, aquest coneixement que adquirim el posem a l'abast dels clients que són tan estratègics. I això és bo, és positiu. Quan fem peces per un satèl·lit, ara hi ha un projecte a Catalunya, que veurem si surt, de fer una constel·lació de nanosatèl·lits i es parla del projecte de New Space. Heu sentit parlar d'això, de fer una NASA catalana? Més enllà de les voluntats, veurem què surt. Però a Catalunya hi ha molt coneixement, hi ha un teixit industrial molt vàlid, format per pimes, i som emprenedors. Si ens donen un dit, ens agafem el braç i fem coses, no? Cal animar a l'empresariat, cal fer vocació, i avui, amb el Covid i tot està caient, amb l'incertesa que hi ha, cal donar un cop a l'esquena també, perquè ser emprenedor avui en dia és molt difícil. Tots estem patint aquesta pandèmia, però les pimes catalanes, que són més del 90% de les empreses, estan patint molt. Evidentment, el turisme, el sector de l'hostaleria, els que més, però la indústria també, perquè penseu, com us deia abans, que cada vegada que una persona agafa la baixa uns dies, no perquè tingui Covid, sinó per estar en contacte amb algú i es queda a casa 10 dies, l'empresa continua pagant els seguros socials, malgrat tenir totes les mesures de seguretat de l'empresa, i patim. I això és molt difícil. Però som un país petit i bastant pobre. Però amb molta voluntat, i això Sí. és important. Bueno, a veure què diu. Com a jove estudiant de màster d'aeronàutica a Alemanya, veus més futur a Alemanya o a Espanya, a Catalunya? Oh, Maria, on estàs? No la veig. Maria Immaculada, no li veig la cara. Això jo no t'ho diria que dir, però malauradament, si tu pots fer un màster a Alemanya i treballar un temps a Alemanya, serà molt profitós, a nivell de currículum serà molt bo, i a nivell de salari, em sap molt de greu, però tindràs el doble salari que aquí a Catalunya o a Espanya. Això és una llàstima també, perdem el talent. Invertim molts recursos a la Politècnica i a les escoles privades a formar molt bons professionals de l'enginyeria i de la formació professional i després se'n van a Alemanya i a Anglaterra, on els salaris són més alts i això és millor. No sé què dir-te. Cal apostar pel país i pel territori i créixer aquí, però estar un temps a fora és enriquidor, fa currículum i a curt termini guanyes molt més bé la vida. No sé, Maria, si... No et veig. Si estàs d'acord. Què penseu vosaltres? Diu que gràcies. Sí. Bueno, aquest màster i això s'ha de fer, suposo, per Òbviament.
per enriquir-te més i després tornes aquí per poder aplicar i treballar aquí. I la meva idea, però clar, si en el camí hi ha unes ofertes de feina. Els salaris a Alemanya són el doble que a Espanya, pràcticament, a l'enginyeria. Vull dir, i a França un 35, un 40. El nivell de vida és més alt. I a vegades es treballen menys hores. De totes maneres, jo, Maria, et convido a que es visitis a Goodmar, ens coneguis i perquè no parlem, no costa res. Vale, doncs ja queda molt poc perquè a les 8 tanquen el col·legi d'enginyers i més amb aquests ensurts que passen aquests dies a Via Laietana i tot això. Sí, Déu-n'hi-do. Sí. Això tampoc ajuda massa, No. Doncs moltíssimes gràcies, Joan. I també no diem, ja tornarem a reemprendre les trobades aquestes i totes aquestes visites. Gràcies a tots vosaltres, un plaer i fins aviat segur. Gràcies. Joan, gràcies. Gràcies.